hi ha gent que ens està veient des de casa a través de les seves pantalles, per tant, benvinguts a aquesta final també vosaltres, des de casa. Vam saber la veritat a les portes de l'hospital. El pare de Maurici ens va explicar que no havia tingut cap accident, sinó que li havien clavat una pallissa. Per aquí? I per què? Per la categoria de tropa de corsaris han guanyat en aquesta edició el certamen de lectura en veu alta els alumnes del centre Sant Gabriel de Viladecans, Cèlia Castellano, Bernat Godelloc, Javier Miranda. Molt bé! Recollir el vostre regal també, el vostre premi, podeu recollir el vostre premi, tropes de corsaris. Enhorabona. Enhorabona, aquesta foto al centre, que us veiem bé, aquella foto que posareu a l'entrada de l'escola, Moltes gràcies a les escoles, ens veiem l'any que ve. Moltíssimes gràcies, saludem i diem adeu, companys. Moltes gràcies. I fins l'any que ve.